Molt bon dia a tothom, benvinguts i benvingudes a la taula rodona d'aquesta 13a edició de la Jornada Programa. Com bé sabeu, la conversa d'avui girarà entorn a la intel·ligència artificial i la seva aplicació al món de l'educació. Quins reptes i quines oportunitats ens comportarà el fet d'integrar la intel·ligència artificial i les noves tecnologies al sistema educatiu? Com pot influir en la manera d'aprendre dels nens i de les nenes? I com pot contribuir en la tasca dels i de les docents? Doncs sobre aquestes qüestions i moltes altres en parlaran els convidats que m'acompanyaran avui i que presentaré a continuació. Però abans, deixeu-me fer un petit parèntesi per posar-vos en context molt ràpidament. Per què avui parlem sobre intel·ligència artificial i educació? Doncs bé, tot i que ja se n'ha fet esment al principi, és important destacar que el Departament d'Educació ha impulsat el Pla Digital de Catalunya 2020-2023, que té com a objectiu contribuir al desenvolupament de les competències digitals i millorar l'educació a través del desenvolupament de projectes d'innovació avançada, projectes que contemplen l'ús de tecnologies emergents i noves tendències, com ho és ara la intel·ligència artificial. Així doncs, el pla és un propòsit per avançar cap a la transformació digital del sistema educatiu català. D'altra banda, des del CityLab, que és l'entitat organitzadora d'aquesta jornada, es treballa per democratitzar la innovació i el nou coneixement. En aquest sentit, el Laboratori Ciutadà de Cornellà és pioner en la introducció de l'ensenyament de la programació i la robòtica a primària, ja que el curs 2017-2018 va posar en marxa el projecte EduLab a les escoles públiques de la ciutat. Així doncs, està en la naturalesa del CityLab aquesta tasca d'exploració i difusió de les noves tendències tecnològiques per apropar-les a tothom. Dit això, ara sí, us presento els veritables protagonistes d'aquesta taula rodona. En primer lloc, m'agradaria presentar-vos a la Carina Gibert. Ella és investigadora i directora del Centre de Recerca en Intel·ligència Artificial i Ciència de les Dades de la Universitat Politècnica de Catalunya. És vicedegana d'Igualtat i Ètica del Col·legi Oficial d'Enginyeria Informàtica de Catalunya i presidenta i fundadora de Dones Coinf i Dones IACAT. A més, és assessora de la Comissió Europea en qüestions d'ètica i ha participat en la redacció del Pla Estratègic per la Intel·ligència Artificial del Govern català. També ens acompanya en Carles Sierra. Ell és director de l'Institut d'Investigació en Intel·ligència Artificial del Consell Superior d'Investigacions Científiques i president de l'Associació Europea d'Intel·ligència Artificial. Ha participat en més de 40 projectes d'investigació finançats per la Unió Europea i l'any 2019 va rebre el Premi de Recerca d'Agents Autònoms. I finalment, també comptem amb la participació del Marc Oliveres. És director de l'Escola L'Horitzó i l'impulsor del projecte d'intel·ligència artificial que realitza l'alumnat de tercer i quart d'ESO del centre. L'Escola L'Horitzó compta amb una metodologia pròpia inspirada en Montessori i Freinet. A més, ell és doctor en Economia i Empresa per la Universitat Ramon Llull, llicenciat en Administració i Direcció d'Empreses per ESADE i màster en Business Intelligence i Big Data per la UOC. Així doncs, benvinguda Carina, benvinguts Carles i Marc. És un plaer tenir-vos amb nosaltres. Abans que entrem de ple en el tema, parlant precisament sobre quines creieu que són aquestes oportunitats i els reptes principals d'introduir la intel·ligència artificial al món educatiu, permeteu-me que fem una aproximació sobre què és la intel·ligència artificial. Per això el Carles Sierra, expert en la matèria, ens farà una petita pinzellada introductòria per entendre de què parlem quan ens referim a la intel·ligència artificial. Com vulguis, Carles, benvingut. Moltes gràcies per convidar-me. Bé, us donaré dues definicions, no una. La clàssica i la que segurament en els propers anys sentirem molt pels mitjans de comunicació, per la raó que diré d'aquí un moment. La definició clàssica d'intel·ligència artificial és, bàsicament, en variacions, sistemes de computació, per tant, estem parlant de programes i de hardware en alguns casos, que resolen tasques per a la solució de les quals normalment requerim intel·ligència humana. És una definició vaga, que d'alguna manera expressament és vaga perquè embraça, diguem-ne, molts tipus d'aplicacions que s'adaptarien a aquesta definició, com per exemple comprendre el que ens diuen, entendre una imatge, jugar bé als escacs o al joc del Go, resoldre dilemes lògics, demostrar teoremes matemàtics, construir plans, o saber quina és la millor tasca que ha de resoldre un alumne a continuació en el seu procés d'aprenentatge. Totes aquestes tasques requereixen normalment d'intel·ligència humana. I qualsevol sistema que automatitzi aquests processos diríem que és un sistema d'intel·ligència artificial. Ara bé,
Recentment, fa unes 3 setmanes, la Comissió Europea va enviar al Parlament un reglament de la intel·ligència artificial. Aquest reglament es convertirà segurament en una llei que els estats hauran de crear per poder garantir que la intel·ligència artificial es desenvolupa d'una manera raonable, preservant els drets dels ciutadans, etc. Aquesta definició, que evidentment s'ha fet des d'una perspectiva més legal, podríem dir, és la següent. Es parla de sistemes d'intel·ligència artificial i es diu que són programes que es desenvolupen amb una o més de les tècniques que hi ha en una llista. El que fan és enumerar les tecnologies que, en cas de que es facin servir, direm que el sistema és un sistema d'intel·ligència artificial. I aquestes tecnologies estan classificades en 3 categories. La primera podríem parlar d'aprendre. Són enfocaments d'aprenentatge automàtic. Ara, a la ponència anterior, en sentíem a parlar. Aprenentatge supervisat, no supervisat, de reforç, amb molts mètodes. Però, bàsicament, mètodes d'aprenentatge. La segona categoria són mètodes que podríem dir de raonament, per raonar. Són enfocaments basats en la lògica, el coneixement, la representació dels coneixements, programació inductiva, sistemes experts. Per tant, totes les tecnologies que ens permeten fer que una màquina raoni. I el tercer serien els enfocaments més orientats a les dades estadístics, d'estimació, de cerca, optimització, que seria la línia de modelat, de modelar. Hi ha una que per mi es descuida aquesta definició, que és la capacitat de socialitzar, perquè no ens enganyem, la intel·ligència artificial no serà una cosa aïllada, sinó que serà una multitud de diferents sistemes que hauran d'interaccionar. Per tant, la part de socialització jo, malauradament, penso que és un error que no s'hagi inclòs en aquesta definició. Però en aquesta definició, i per resumir, direm que un sistema és intel·ligència artificial si és un programa, un software, que és capaç d'aprendre o de raonar o de modelar el seu entorn. Jo penso que amb aquesta definició podem començar. Molt bé, Carles. Doncs gràcies per aquesta introducció. Ara sí, doncs, us llanço la primera pregunta. Quines creieu, doncs, que són aquestes oportunitats i aquests desafiaments que posa sobre la taula el fet d'integrar la intel·ligència artificial, en concret a l'educació? Qui comença? Carina, per exemple? Doncs molt bé, bon dia. Molt contenta d'estar avui aquí. Gràcies per convidar-me. I dius... A veure, jo penso que estem ara en un moment de canvi social molt disruptiu perquè totes aquestes tecnologies, entre les quals està la intel·ligència artificial, però també hi hauria el blockchain i el 5G i l'internet de les coses i totes aquestes tecnologies estan lligades a les TIC, com si diguéssim, no? Estan encarant o estan enfocant el que s'anomena, en termes generals, el que s'anomena la transformació digital. I això fa que la societat es vegi cada vegada més relacionada en el seu dia a dia amb les seves activitats més quotidianes, amb el contacte o amb la interacció amb aquestes tecnologies. I per tant, els nens, d'aquí molt pocs anys, tindran un dia a dia molt diferent del que tenim nosaltres ara. Ho hem vist ara amb la Covid, no? O sigui, la vida que fèiem al gener de l'any passat és molt diferent de la que estem fent ara i de la que farem quan tornem a fer vida normal, com si diguéssim, no? I per tant, per mi és fonamental. És fonamental que des de ben petits els nens adquireixin aquelles competències que fan falta per poder tenir una relació confortable amb aquestes tecnologies amb les que hauran de conviure en el seu dia a dia i en el seu exercici professional i coincideixo molt amb el Carles Sierra en les seves activitats socials també. Molt bé, qui l'acompanya? Sí, abans de res, moltes gràcies per convidar-me. Jo respondria la pregunta des de 2 dimensions diferents. Una primera dimensió seria com pot ajudar la intel·ligència artificial a la comunitat educativa amb eines de suport.
sobretot amb eines de personalització, d'anticipar problemes dels alumnes, ajudar els mestres en el seu seguiment, etc. I una segona dimensió seria com generar accions educatives. En aquesta segona dimensió és on nosaltres hem volgut profunditzar, perquè creiem que en el nostre projecte educatiu, amb l'objectiu que té de generar una formació integral dels nostres alumnes, de desenvolupar competències transversals, doncs la intel·ligència artificial ha de ser una culminació d'un projecte que comença de ben petits, amb el raonament computacional, continua amb la programació per blocs, amb l'Scratch, i acaba amb aquesta programació avançada en Python. Doncs han de tenir una sèrie d'eines en dos vessants, unes tecnològiques, però també unes altres molt humanistes, de dir, si realment volem crear una ciutadania crítica, amb personalitat, gens manipulable, per tant, una democràcia de qualitat, és molt important que els nostres nens i nenes dominin i sàpiguen què hi ha al darrere d'aquesta tecnologia. Bueno, si em permets, jo també estic d'acord amb el que s'ha dit. I a nivell d'oportunitats, jo penso que la intel·ligència artificial ens obre una quantitat de portes enorme en el món de la docència. Ens permet aprofundir en l'aprenentatge equitatiu, és a dir, la possibilitat de disposar de tecnologia que estigui a l'abast de qualsevol democratitza el procés educatiu i, per tant, el fa més equitatiu. Permet recolzar els docents, és a dir, qualsevol mestre voldria tenir, una pila d'assistents dintre de l'aula, no? Doncs, d'alguna manera, la intel·ligència artificial pot multiplicar el docent i tenir tants assistents com sigui possible, no? Fins i tot en àrees que no controli o no domini tant el docent en general, no? No tots coneixem tot, no? També recolzar els docents amb el procés d'avaluació. Això també és un element molt important, veure com l'avaluació se'ns facilita a través d'eines basades en la intel·ligència artificial. La intel·ligència artificial ens pot ajudar a transformar les metodologies d'ensenyament, també. El tema de l'aprenentatge basat en tasques, l'aprenentatge col·laboratiu, la capacitat de poder tenir aquestes eines que ajudin els equips a resoldre els seus problemes, que cobreixin les mancances que un cert equip no té. Això facilita la possibilitat de tenir aquest aprenentatge basat en problemes o en tasques, no? L'aprenentatge adaptatiu, que en parlem tota la vida de l'aprenentatge adaptatiu, la intel·ligència artificial ens permet ja facilitar aquest aprenentatge adaptatiu. L'aprenentatge permanent. Nosaltres no deixarem d'aprendre quan deixem l'escola. La possibilitat de que qualsevol ciutadà a casa seva pugui, d'alguna manera, accedir a continguts, accedir a eines que l'ajudin a aprendre en qualsevol moment de la seva vida, això la intel·ligència artificial també ens ho proporciona. L'accés a l'educació als col·lectius vulnerables. També, és a dir, hi ha una sèrie d'oportunitats enormes que tenen molts reptes. La teva pregunta diu oportunitats i reptes, no? Els reptes són enormes. El primer, jo diria que és la formació del professorat. I d'això els governs han de ser-ne plenament conscients que el professorat ha de formar-se en aquesta tecnologia. El segon és garantir que se'n faci un ús ètic dels algoritmes i de les dades que tot aquest procés d'introducció de la intel·ligència artificial a l'aula generarà. Per tant, un observatori ètic. La Carina parlava abans de l'estratègia d'intel·ligència artificial catalana. Un dels pilars d'aquesta estratègia és un observatori ètic que jo penso que s'hauria d'involucrar en aquest procés d'introducció de la intel·ligència artificial a l'aula. El respecte a la privacitat dels alumnes. Que l'entorn educatiu recolzi la recerca, perquè no tenim resultats, en molts casos, de que introduir la intel·ligència artificial sigui totalment beneficiós. Necessitem molts estudis. Per tant, involucrar-se en aquests processos de recerca, d'adquisició de dades per analitzar I després jo penso que la creació de recursos. Després en parlarem una mica, no? Però per l'aprenentatge adaptatiu, un dels colls d'ampolla que hi ha és la necessitat de crear recursos. Jo he visitat una empresa a la Xina que es dedica a l'aprenentatge adaptatiu i tenen sales amb 700 persones, no exagero, 700 persones introduint continguts per poder fer un aprenentatge adaptatiu ben fet.
Aquí segurament no podrem tenir una cosa així, perquè això és una empresa privada que fa diners, però sí que tenim uns col·lectius d'educadors que segurament es podrien engrescar de manera col·lectiva a generar aquests recursos que són necessaris. Només cal pensar en Wikipedia. Ningú donava un duro per Wikipedia al començament i fixeu-vos el que ha esdevingut. Per tant, hauríem de crear la Wikipedia de l'aprenentatge adaptatiu a Catalunya. Jo animaria els polítics a que creïn un projecte per poder fer això. Molts reptes, hi ha molts reptes. Moltes oportunitats i molts reptes. Molt bé, moltes gràcies. Entre tots tres heu pintat una mica aquest escenari inicial per situar-nos, però com deies, Carles, mica en mica anirem aprofundint en cada qüestió. Ara sí, us faig també una pregunta potser una mica ambiciosa. Quin creieu que seria el procés idoni per implementar la intel·ligència artificial al sistema educatiu? I en relació a aquesta pregunta, si creieu que aquesta integració ha de ser transversal. Marc, per exemple? Sí, nosaltres el que hem fet és primer de tot, des d'una perspectiva humanista, com he dit abans, de donar eines als nostres alumnes perquè estiguin preparats i entenguin el món que està esdevenint. Per tant, no és només una visió tecnològica. El que nosaltres podríem dir, hem fet diferenciar dos grans camps. Un és el tècnic, que ja comença, podríem dir, a P3, amb la introducció del raonament computacional. I va continuant, a mesura que van avançant, amb la robòtica i programació amb Scratch i, com he dit, acaba amb la programació en Python i la creació de programes d'intel·ligència artificial, ja sigui en alguns casos de machine learning o fins i tot alguns de deep learning. Però després hi ha la vessant humanista, que nosaltres també comencem a treballar des dels 8 anys amb la filosofia i en el cas de tercer i quart d'ESO treballem molt amb els diàlegs socràtics per implantar uns valors maièutics als nostres alumnes i veure com aquestes noves tecnologies influencien o poden modificar d'alguna manera el seu propòsit de vida, la seva llibertat, el seu concepte de felicitat. Per tant, és un projecte, com dic, molt transversal, on d'alguna manera treballa tot l'equip docent de l'escola perquè hi ha tots els camps de coneixement involucrats. I l'objectiu és que els nostres alumnes entenguin que tot està relacionat i que la intel·ligència artificial és una eina que pot ser molt positiva en alguns casos i que també pot ser molt negativa en altres i que, com sempre, tot depèn de com s'utilitzi l'eina. I, per tant, capacitar-los perquè entenguin tot el que hi ha al darrere i fins i tot puguin crear eines d'intel·ligència artificial és clau pel seu desenvolupament integral. Sí, Carina. No, jo el que anava a dir, estic totalment d'acord. Jo penso que, la intel·ligència artificial, perquè sigui realment efectiva en un context docent, jo penso que de les 3 potes de la definició que donava abans d'intel·ligència artificial hi ha una que és clau, que és el modelat. És a dir, necessitem fer un model de l'alumne. Moltes de les decisions, de les prediccions que el sistema pot fer, per exemple, d'ajudar l'alumne a nivell adaptatiu, de què és el que ha de fer a continuació, ha de tenir un model de l'alumne, un model del seu coneixement. I això vol dir un model de les seves competències. Per tant, hem d'intentar que la introducció sigui transversal, que sapiguem l'alumne en tots els contextos en els que es troba a nivell educatiu, quin és el seu comportament, què és el que està fent, què és el que sap. I, per tant, si no es fa de manera transversal, anirà coix el model. I això vol dir que tots els estaments han d'estar implicats, és a dir, no només STEM, ha d'estar implicat humanitats, òbviament, han d'estar les ciències de la vida, i han d'estar implicats els col·lectius de professors, de docents, d'equips directius, i ha d'estar implicada les famílies. Jo penso que ha de ser una cosa totalment transversal, si no, no funcionarà. I d'aquesta manera, implicant a tothom, és com aconseguirem els més grans avenços que esperem la tecnologia. Doncs clar, jo no podria estar més d'acord amb els meus col·legues, però que bonic, Marc, aquest projecte que teniu a la vostra escola i que bé que seria que moltes més escoles poguessin fer coses d'aquest estil. Jo crec que sí, que seria molt interessant que el sistema públic d'educació pogués transitar cap a un esquema on realment aquesta implantació de tècniques dintre el programa
docent ja des de primària incorpori totes aquestes activitats per desenvolupar el que nosaltres en diem pensament computacional, no? I que és el que parlava el Marc i que segurament jo estic totalment d'acord amb tu, que és la via d'entrada per anar formant els nens des de ben petits en aquest tipus de competències. Llavors, jo crec que aquí hi ha aquestes dues visions que estan sortint ja amb el que anem dient, no? O sigui, una cosa és com tu capacites l'estudiant per tenir aquestes competències en intel·ligència artificial, una altra cosa és com tu capacites el sistema perquè pugui aprofitar-se de les avantatges de la intel·ligència artificial en el propi procés formatiu. És a dir, tens la IA com a vehicle d'ensenyament i tens la IA com a objecte d'aprenentatge, que serien els dos punts del model, no? I coincideixo amb el Carles en què per poder fer que la IA sigui una eina d'ensenyament o de generació d'aprenentatge, si voleu dir així, cal encara verificar com es fa aquest model de l'estudiant o com es fa aquest model del procés d'aprenentatge. Com si, quan parlem de la IA com a objecte d'aprenentatge, aleshores potser estem una mica més a prop de que aquest pensament computacional intervingui. Jo penso que és fonamental que sigui transversal, penso que és fonamental que sigui sistèmic, el que deia el Carles, que aquí no només hi hem d'involucrar l'escola i el sistema d'ensenyament, sinó les famílies, el context, etc. Tot això també és molt important. I per mi, aquesta dimensió que deia el Marc, no estem parlant només de competències tècniques, sinó que estem parlant de competències transversals, estem parlant de transmetre uns determinats valors. Fixeu-vos, la tecnologia és neutra, qualsevol, la IA i una altra. La tecnologia, a menys que un sigui tendenciós, en teoria és neutre. No? Un ganivet és una tecnologia molt primitiva, si vosaltres voleu, que si el fem servir per tallar pernil és perfecte. Si el fem servir per assassinar el veí de sota, doncs gens. Per tant, són els usos de la tecnologia el que acabaran determinant si aquesta tecnologia té una expressió més o menys ètica i, per tant, en aquest sentit, les voluntats de les persones es tornen fonamentals. No només les de les persones, les dels governs, les dels sistemes, tot, però, per tant, quan ens posen a les mans aquestes tecnologies tan potents, els valors d'aquells que acabaran utilitzant-les o decidint qui, com i què i quan les pot utilitzar es tornen tan o més crítics que la tecnologia en si. Jo formo part d'aquest consell assessor d'aquest observatori d'ètica que deia el Carles, que penso que és un gran encert que Catalunya en tingui un i que l'hagi creat de forma bastant pionera al territori nacional i europeu en general. I això ha de ser una gran preocupació. No només hem de parlar d'aquests valors ètics i dels valors ètics que volem que tingui Catalunya, perquè les ètiques ja sabem que són locals i que depenen molt del context cultural i que el que es diu aquí no ho és a la Xina i al revés, etc. Però aquí també juga molt, quan parlem d'aquest esperit crític, una cosa que jo li dic el pensament lateral, i que està molt relacionat amb les competències en raonament, que després són fonamentals per la IA. Però aquesta cosa de que a tu et presenten una realitat i tu, a més de saber si et posiciones a favor o en contra, veus evolucions que pot tenir aquesta realitat en contextes on potser l'altra gent no hi ha pensat, desenvolupar això és el que contribuirà més en el que deia el Marc, de tenir persones lliures, no manipulables, que tinguin el suficient criteri i força personal per dir aquesta IA la consumeixo, aquesta no, o aquesta IA la utilitzo per això o no, o això em convé o no em convé, amb coneixement de causa. I aquí també hi entra, jo crec, bastant, aquestes competències menys tècniques i menys ètiques que seria la creativitat, per exemple. Penso que això també és un tipus de competència que és molt important que formi part d'aquest pack en el qual capacitem els estudiants. Molt bé. Doncs bé, Carina, tu mateixa has introduït el tema. Una de les preguntes que us volia fer era una mica aquesta manera d'aprendre amb la intel·ligència artificial, que pot ser, precisament com deies tu, fent-la servir com a eina per l'assoliment de continguts, per exemple, com a vehicle,
o aprendre sobre la intel·ligència artificial per estudiar-la, conèixer-la com a tecnologia, però també jo afegia una visió que està vinculada amb aquesta segona, que és prendre consciència també sobre la intel·ligència artificial, que vull dir que els nens, sobretot, i que totes les persones siguem conscients del seu potencial i del seu impacte en la vida humana. Doncs ja que introduïes tu mateixa una mica aquests conceptes, jo us preguntava, creieu que d'aquestes dimensions que parlem n'hi ha alguna més important que una altra, que són complementàries? N'hem d'afegir alguna més? Com ho hem de treballar, tot això? Vols que contesti jo o comencem? El Marc, potser a veure... Sí, jo crec que bé que les tres àrees són importants. És a dir, jo crec que hem de visualitzar que això no és un joc de suma zero i, per tant, que les tres són fonamentals per potenciar el talent i l'interès dels nostres alumnes, no? I, sobretot, com deia la Carina, no? Donar-los les eines perquè no siguin subjectes passius, no? Perquè es converteixin en subjectes actius d'aquest canvi i d'aquesta nova tecnologia. Per tant, jo crec que les tres àrees són fonamentals i no em quedaria amb cap de les tres, no? Diria que les tres són importantíssims. Hem de tenir en compte que des de que la llei de Moore, no? Aquesta llei que diu que deia que el creixement del potencial de les màquines és un creixement lineal, des de que aquest creixement lineal no és així, sinó que és exponencial, però que ho és gràcies no als mecanismes, no als microchips, sinó als algoritmes que creen els humans, aleshores és quan esdevé encara més important que mai que siguin precisament aquests humans, aquests ciutadans, que dominin aquests algoritmes, que entenguin què hi ha al darrere i que entenguin com es formen, no? Com es crea una intel·ligència artificial, no? Com s'utilitzen les dades i uns algoritmes per crear això que s'anomena intel·ligència artificial. I, per tant, les tres dimensions són claus en aquest sentit. Sí, jo opino que són claus. La pregunta la feies una mica en la seqüència temporal, jo crec. És a dir, d'alguna manera, hi havia una part implícita que era la seqüència temporal. Jo penso que s'ha de començar amb la segona i la tercera primer. S'ha de començar ensenyant sobre la intel·ligència artificial i això és el que et dona aquest element de criteri com a ciutadà que comentaven els meus companys de taula. Si no coneixes, és molt difícil tenir criteri. Per tant, el primer és ensenyar sobre la intel·ligència artificial. La xerrada que acabem de sentir, en la qual els alumnes integraven, aprenien a programar, utilitzaven eines d'intel·ligència artificial. Això és el primer. Perquè d'aquesta manera, quan els alumnes coneixen la intel·ligència artificial, el que és capaç de fer, perden d'alguna manera aquesta por escènica en la tecnologia. Primer, poden tenir criteris per dir accepto això o no accepto allò, com diu la Carina, però segona, que és la introducció de la intel·ligència artificial per millorar els processos educatius o per complementar els processos educatius o per transformar els processos educatius, els alumnes entendran què és el que està passant, perquè ja coneixen la intel·ligència artificial. Per tant, és molt més efectiu que els alumnes estiguin formats en intel·ligència artificial per després acceptar allò que la intel·ligència artificial, en bon sentit, manipularà del seu procés educatiu per fer-los millorar. Jo penso que l'ordre hauria de ser. Sí, totalment d'acord amb el que diu el Carles. De fet, jo crec que aquí hi ha també una component més àmplia del que seria el concepte educatiu, que està molt a prop de la divulgació, educació, divulgació, educació de la ciutadania, ho veuria en aquest sentit una mica connectat, no? I per mi aquest punt crític que és la creació d'una cultura de la IA. O sigui, nosaltres com a societat hem de tendir a voler tenir una societat que tingui cultura de la IA, és a dir, que de la mateixa manera que tenim cultura de les rentadores, o sigui, que quan un es compra una rentadora sap que hi ha una etiqueta d'eficiència energètica, que si la connecta doncs hi posa no sé quin botó i l'altre botó la roba s'encongeix o la roba es tenyeix, o no sé què, tot això forma part de l'ideari popular, com si diguéssim, no? I aleshores nosaltres hauríem de poder tendir
a que la nostra societat, en general, des de la senyora més gran que quasi bé té dificultats per fer anar un mòbil fins al nen més petit, que és un nadiu digital, tingui aquest corpus comú, aquest substrat comú de cultura que permet aquest posicionament, no? I coincideixo amb ells que això és la clau per perdre, perquè la por al desconegut és una cosa que és pròpia de l'ésser humà. Per tant, quan nosaltres una cosa no sabem ben bé què és, si li afegeixes tots aquests titulars que surten una mica tremendistes a la premsa i tu no saps, doncs el que desenvolupes és por i rebuig, no? I en aquest sentit, per exemple, nosaltres hem iniciat, que de fet comença dilluns, comença una formació que nosaltres anomenem, és un projecte que es diu Top Secret Rosis, no? Que és de dones d'IDEAI, especialistes en intel·ligència artificial, que estarem fent durant un mes a 20 noies d'últims cursos de carreres STEM o recent graduades per capacitar-les en intel·ligència artificial i que adquireixin aquest pensament crític. Llavors, les que superin millor la part formativa podran accedir a uns reptes proposats per unes empreses, i les que guanyen aquests 2 reptes tindran la beca per fer el màster. Llavors, això és una acció molt petita, si vosaltres voleu, però són aquest tipus d'accions que impacten en la formació aquesta permanent o en aquesta formació més ciutadana, com si diguéssim, no? Molt bé, Carina. És una mica també el concepte d'alfabetització, de la ciutadania, etc. Després entrarem més en la temàtica de gènere, si et sembla, que també ens interessa molt, però penso que ja que estem en una taula rodona en la que parlem d'intel·ligència artificial i educació, a la majoria de persones els interessarà molt saber casos d'aplicació reals, no? On s'està treballant realment i com la intel·ligència artificial i aquestes noves tecnologies i tendències a les escoles. Així que a veure si vosaltres ens podeu apropar alguns d'aquests casos. Sí, començo jo mateix? Tu mateix, Carles. De casos d'ús, diguem-ne, n'hi ha molts. El que passa que la majoria necessiten, és el que deia abans, ensenyar sobre la intel·ligència artificial és relativament fàcil i no és gaire car. Ensenyar amb intel·ligència artificial esdevé una cosa més costosa, a nivell d'infraestructura i a nivell fins i tot del redisseny de les aules i el redisseny de com fem el procés educatiu. Aplicacions, per exemple, tots volem aprendre a tocar un instrument, doncs utilitzar sistemes de visió per computador per veure si la teva postura és correcta o no. Això, que normalment un professor de música t'ho corregeix i és caríssim perquè un tutor 1 a 1 és molt car, això un sistema d'intel·ligència artificial és capaç de dir-t'ho. Si quan estàs agafant l'arc del violí ho estàs movent de la manera adient, en funció de com un professor ha dit que això es podia fer. Una cosa que va fer Ken Forbus, que és un investigador americà que es dedica a que és temes qualitatius, la física qualitativa va fer ell històricament. La física qualitativa és aquella que diu que si jo sumo una quantitat gran positiva i una quantitat petita negativa, el resultat és positiu. Per tant, és fer raonament sobre les magnituds i les... Bé, doncs ell va dissenyar un sistema que permet fer esbossos. Imagineu la imatge d'un cor amb els ventrículs i les aurícules i que tu, repassant amb un llapis electrònic els forats del cor i posant fletxes de quin és el sentit de la sang, veure si ho estàs fent de manera correcta o no. Aquí el sistema, a partir d'aquesta analogia visual dels esbossos que fem, és capaç de veure la resposta d'un alumne i en cas que hi hagi un error, corregir-li i dir-li, la fletxa l'has posat d'una manera equivocada. Tenen molts models fets per temes de geologia, per exemple. Sistemes de visió artificial també i de diàleg amb alumnes, en el qual tu tens una taula mòbil i el que tu estàs fent és amb uns blocs muntar unes estructures de manera que quan la taula es belluga, si l'estructura cau és que no és prou estable. Llavors el sistema és capaç de dir-te quan has construït allò, ostres, doncs has fet una base massa petita o has fet una cosa massa alta, de manera que els alumnes aprenguin certs elements de física elemental a partir de l'experimentació directa. I la intel·ligència artificial el que fa és veure què és el que està fent l'alumne i establir aquest diàleg en el qual li explica com millorar el procés. Creació d'equips de treball. Tots volem fer aprenentatge col·laboratiu. Dius, ostres, i com agrupo els alumnes per aquesta tasca que han de fer? Això és un problema perquè has de veure quines capacitats tenen els alumnes
i les seves personalitats i altres elements per fer els equips, i els professors amb això tenen problemes. Els que ens estan escoltant segur que s'han trobat amb això en més d'una ocasió, de dir com faig els equips. Doncs, això, per exemple, el nostre institut ha desenvolupat tecnologia per creació d'equips, particions de les aules en grups que no deixin ningú enrere, que tots els equips, que el pitjor dels equips sigui el millor equip possible. Si és que parlar de pitjor i millor té sentit aquí, no? Molt bé, Carles. Però podria seguir, paro aquí, perquè n'hi ha moltes aplicacions. Gràcies. No, ara sí crec que també és interessant potser escoltar el Marc Oliveres, ell com a impulsor del projecte d'intel·ligència artificial a l'Escola L'Horitzó, per entendre una mica la seva experiència des de dins, Marc. Sí, bé, abans de res, però dir que en el nostre cas, nosaltres som una escola que ja fa 53 anys que funciona i portem en el nostre ADN el fet que som un projecte en continu aprenentatge i innovació. És a dir, per dir alguna cosa en aquest àmbit, als anys 80 ja utilitzàvem el sistema Allo, el predecessor de l'Scratch. Ja vam fer una xarxa, treballàvem amb xarxa, amb ordinadors Commodore de l'època, o l'any 95, per exemple, amb la Universitat d'Israel i amb una escola de Suïssa, els nostres alumnes ja movien telemàticament diferents maquetes en cada un dels centres. Vull dir que això no és fruit també de la nostra història, és fruit d'un treball d'un equip de quasi 40 professionals. Nosaltres som una escola volgudament petita, d'una sola línia, creiem en aquest tipus d'educació altament personalitzat i, per tant, això és una conseqüència, és una conseqüència de buscar sempre què necessiten els nostres alumnes per entendre el món en què viuen i per tenir unes eines transversals que puguin utilitzar en el seu futur i, per tant, crear el seu propi futur. El que hem fet amb el nostre projecte, que és un projecte de 2 anys de durada, a tercer i quart d'ESO, és la culminació d'aquest recorregut que ja teníem amb raonament computacional i amb Scratch, i hem introduït el Python i la intel·ligència artificial. Què els hi fem? Doncs, com deia el Carles, òbviament comencem amb aquest raonament de què és la intel·ligència artificial. És molt bonic veure com van evolucionant el seu pensament, la seva visió del que és la intel·ligència artificial, i comença potser amb una visió molt influenciada per Hollywood i aquests robots, aquestes grans pel·lícules, i com al final veuen que al final és un tema de dades, de bases de dades i de com utilitzar aquestes dades perquè l'ordinador aprengui i doni un resultat, a crear aquests models. És molt bonic. L'altre dia, per exemple, una noia de quart d'ESO comentava a classe que estic molt més tranquil·la ara, ara que entenc com es creen aquests models, que al final són dades, que no hi ha, com deia el Bill Gates, encara la intel·ligència artificial és un bebè amb bolquers. Doncs ell va dir, estic més tranquil·la. Què els hi fem? Doncs nosaltres els hi deixem la llibertat de que creïn el seu propi projecte, fins i tot que s'agrupin per grups. Aquest any, per exemple, a tercer, han creat 4 grups diferents. Un grup vol crear un sistema que l'ajudi a invertir a borsa. Un altre grup vol crear un sistema que, a través de dades de jugadors, digui el resultat de partits de futbol. Un altre diu, a través d'imatges, a través d'una base de dades d'imatges d'animals, doni informació de com cuidar aquests animals. O hi ha un altre grup d'estudiants, en aquest cas ha volgut fer el projecte sol, que vol fer un joc a través de moviments corporals, que el joc vagi responent als moviments corporals del jugador. Per tant, el que fem és donar-los totes aquestes eines perquè ells puguin desenvolupar el seu propi projecte. Iniciem el treball amb la programació en Python, ensenyar-los com funcionen els control statements, les variables, tota una sèrie de coses, i per més endavant ja ensenyar-los a utilitzar els algoritmes ja creats de machine learning i de deep learning. Per tant, és important que també en aquest sentit l'objectiu del projecte, més enllà d'això, és que sobretot ells vegin i visualitzin quines tasques són algorítmiques, quines tasques poden esdevenir un algoritme, perquè això els donarà una visió també a la llarga, en el seu futur professional, quines tasques es poden automatitzar.
no? Al final és això que nosaltres anomenem un pensament dual, no? Que ells entenguin per un costat i tinguin les capacitats d'utilitzar les bases de dades per crear uns algoritmes i una sèrie de processos que els donin una informació raonable i fiable de què passarà en el futur. Al final, no oblidem que les dades que utilitza la intel·ligència artificial de moment són dades del futur, del passat. Això és per un costat. I el segon procés d'aquest pensament dual és dir, molt bé, però més enllà d'això, com tu imagines coses que els algoritmes no et donen per crear noves coses, no? És a dir, si ningú hagués pensat que la gent acabaria volent demanar pel·lícules des de casa utilitzant la xarxa, doncs no s'hagués creat Netflix, no? Per tant, és molt important que els alumnes entenguin i interioritzin, no? Una cosa són les dades, els models que utilitzen dades del passat i que s'han de fer bé perquè donin models raonables i informació raonable, però més enllà d'això hem de tenir la capacitat d'imaginar coses noves que els algoritmes i les dades del passat no ens donen. Per tant, aquest és una mica també l'objectiu de tot el projecte. Molt bé, Marc. Carina, per... Home, a mi m'agradaria moltíssim saber si el projecte educatiu que té l'Escola del Marc disposa de dades per demostrar o per tenir unes primeres evidències de quin és el trajecte formatiu que segueixen les persones de la seva escola. O sigui, si després, al final d'haver seguit un projecte formatiu d'aquest tipus, hi ha més nens a l'Escola del Marc que en altres escoles que tendeixen a fer formacions relacionades amb les TIC o amb la intel·ligència artificial i com els hi va el desenvolupament professional després. Vull dir que jo crec que aquí, Marc, si no teniu dades, us penso que és molt, molt interessant que poguéssiu recollir-les o que poguéssiu recollir-les a partir d'ara, no? Perquè segur que això ens donaria moltíssima informació en la línia de mesurar el benefici real de fer una formació en aquesta direcció, no? Dit això... Ho farem plegats, Carina, si et sembla. M'encantarà. Compte amb mi perquè ho trobo impressionant el que feu. Molt bé. Mira, respecte al que tu deies, jo penso que hi ha una dimensió que l'apuntava el Carles abans i que és molt important en tot aquest àmbit de la intel·ligència artificial, que és, a més de col·locar bé el paper que juguen les dades dintre de tots aquests aplicatius i aquests algoritmes, per mi hi ha una component molt pròpia de la IA i que no s'aprèn fent programació, sinó que s'aprèn fent lògica, que és tota la competència de raonament, no? O sigui, totes les IAs de la primera i segona categoria que anomenava el Carles d'aquestes que ha mencionat la Unió Europea, a més de treballar amb dades, treballen amb l'automatització dels processos de raonament, no? I llavors, una formació que segur que ho feu, però una formació potent amb lògica, en aquest cas, és molt important també. I jo crec que és important fer visible el vincle que hi ha entre aquestes competències de lògica i de raonament i aquestes capacitats adaptatives i de raonament que tenen les intel·ligències artificials que van per sobre d'aquesta capa de dades. Dit això, intel·ligències artificials que ja funcionen en educació i que podrien tenir un paper molt important a les escoles. Jo me'n recordo fa molts anys, això no és una cosa nova, però fa molts anys jo tenia un alumne estranger que li vaig dir, mira, la Generalitat fa una cosa que es diu parlacat.cat i podràs aprendre català, no? I vam descobrir junts que ja en aquell moment Parlacat tenia un petit exercici on hi havia un professor que pronunciava una frase i deia, ara tu repeteix-la, no? I, ostres, tu repeties la frase i et sortia una cosa que deia percentatge de pronúncia correcta, 80%, 70%, torna-ho a provar, no sé què, no? Clar, això és una intel·ligència artificial que reconeix la veu, la interpreta, la compara amb el que ha dit el profe, sap veure les diferències de dicció i puntua, no? Doncs això són coses que per aprendre llengües, per exemple, són molt fàcils d'implantar i utilitzen intel·ligència artificial. La Lego League
és una cosa que està fent molt impacte en moltes escoles i que utilitza la manipulació dels legos per poder aprendre coses de robòtica i que després les escoles competeixen entre elles i tot això, no? I està fent una feina important. Jo, per exemple, he treballat amb com recollint dades de la facultat meva podíem utilitzar mètodes d'aprenentatge automàtic per entendre quin tipus d'activitat formativa impacta millor en l'adquisició d'un determinat tipus de competència transversal, per exemple. I aleshores jo puc fer una extrapolació aquí. Nosaltres tots sabem que tenim diferents tipus de persones que aprenen per diferents canals. Hi ha persones auditives, visuals i sinestèsiques. Llavors, si tu amb la intel·ligència artificial ets capaç de veure quin recurs pedagògic li funciona millor a una determinada persona per aprendre aquella cosa que tu t'has proposat, doncs imagineu-vos com milloraria el rendiment de tothom a les classes, no? No sé, en neurorehabilitació, per exemple, hi ha assistents virtuals que són capaços de determinar la següent prova que tu fas, amb quins paràmetres de dificultat o amb quins paràmetres de configuració te la presenta, no? Doncs això és directament traslladable a qualsevol procés educatiu. O sigui, tu vols que un nen aprengui no sé què, tens allí tota una sèrie d'exercicis i li puc posar testos amb 6 respostes possibles, amb 4, amb 3, amb 2, aquestes en aquest tipus d'estudiant, aquestes a l'altre. I aquí és on fa falta el que deia el Carles abans, que hi hagi projectes on l'estament educatiu estigui involucrat i es pugui treballar de la mà dels mestres per poder fer tots aquests pilots i poder anar traient les evidències que fan falta perquè això sigui sòlid, com si diguéssim, no? I l'última cosa, nosaltres tenim un petit aplicatiu que permet recollir les avaluacions creuades que es fan als estudiants entre ells, no? Que ara es parla tant de les avaluacions per parells i que un estudiant avalua els companys i tal. Llavors això, clar, nosaltres aquí hem afegit una petita eina que el profe pot rebre totes les avaluacions creuades de tots amb tots, com si diguéssim, i d'aquí s'extreuen, utilitzant tècniques d'aquestes de dades, s'extreuen indicadors de performance, de com està funcionant un equip, no? I, per exemple, tu li pots dir a una persona, tu estàs essent tens un lideratge massa fort i, per tant, el teu equip se sent atropellat i has de baixar, no? O tu ets una persona que estàs sempre portant la contrària i el teu equip no et percep correctament i, per tant, totes aquestes coses són eines que la IA aporta per millorar l'aprenentatge i per facilitar l'educació. En aquest últim cas, Carina, em dones entrada perquè d'una banda estem parlant molt del docent i perdoneu, és que es filtra una mica el so i em sento picada. Perdoneu, Bé, el que us estava comentant és que ens estem centrant molt en l'alumnat, en les aplicacions de la intel·ligència artificial en l'alumnat i crec que és molt important tenint en compte que les persones que ens estan veient avui o la majoria de persones que ens estan veient avui són professors i professores, que ens centrem una mica en aquest últim cas que tu comentaves, Carina, que és a ells com els pot beneficiar, no? Aquests professors i aquestes professores com els pot beneficiar més enllà dels alumnes, què en poden esperar de les noves tecnologies i de la intel·ligència artificial en concret? Carles. Jo volia fer un apunt sobre la pregunta anterior perquè connecta una mica amb aquesta. El projecte de l'Escola de Marc és absolutament fabulós i jo penso que no només hem d'anar-ho a veure, sinó penso que hauria de fer unes best practices de com ho estan fent per passar-ho a la resta del sistema, no? Però hem de ser molt conscients que el que fa en Marc de manera fabulosa... Hi ha un eco, no sé què està passant. Sí, jo també el sento, És utilitzar la intel·ligència artificial com una eina perquè els alumnes millorin les seves competències en diferents aspectes, en lògica o en matemàtiques, però d'alguna manera és l'aprenentatge sobre la IA. La pregunta que ens feia abans l'Elvira i que els que ens estan sentint es poden fer és: jo soc un professor de llatí, què em pot aportar la intel·ligència artificial? És l'altra cara de la moneda, és a dir, com la tecnologia m'ajuda en els meus processos educatius. El que fa Marc és genial i, com jo deia abans, és el primer que s'ha de fer, és que tota la comunitat educativa
aprengui i conegui què és la intel·ligència artificial. Això és clau, és fonamental. En si ja té valor educatiu per moltes àrees i moltes competències, però el pas més complicat és el que ha de venir després. És com un cop perduda la por, que deia abans la Carina, en aquesta tecnologia, els docents diuen, molt bé, doncs ara adopto aquesta eina per resoldre aquest problema o aquest objectiu educatiu que jo tinc. I això implica canvis transformatius a l'educació i a l'aula. Perquè això implica, si jo estic ensenyant violí per dir alguna cosa, que necessito un sistema concret, un software concret, i necessito una càmera d'una certa resolució. O si jo estic fent servir el sistema del Ken Forbus dels dibuixos, necessito tabletes gràfiques amb uns llapisos electrònics. Per tant, jo necessito canviar l'estructura de la meva aula perquè la tecnologia necessària, perquè la intel·ligència artificial ajudi, estigui allà. I per tant, aquest procés en el qual s'ha d'implicar necessàriament no només les escoles, sinó a nivell polític, la Conselleria d'Educació i la Conselleria de Polítiques Digitals i a qui li pertoqui tota aquesta transformació és el que és important. Què pot fer un professor? Una de les coses que potser podríem fer a nivell de centres de recerca i potser seria fer catàlegs, diguem-ne, d'eines disponibles, eines que són de caràcter obert, que no són excessivament cares, que la gent podria utilitzar a les seves classes. Avui en dia això és una cosa totalment transversal. Tant a nivell d'història o de lingüística, ningú s'imagina fent recerca o treballant avui dia sense la tecnologia que la intel·ligència artificial ens proporciona. Jo a vegades, llegint un llibre físic, m'he trobat llegint en anglès una paraula que no entenc i apretant amb el dit a veure si em sortia, diguem, la definició de la paraula. No sé si us ha passat, dic, hosti, que és un llibre en paper. És a dir, la manera, diguem-ne, en què estem transformant la manera que ens acostem als problemes és claríssima. Per tant, la resposta, què se'ls pot dir als docents? Doncs que s'ha de veure per cada tasca d'aprenentatge que ells vulguin tenir o per cada necessitat, veure quina tecnologia hi ha disponible. Però es necessita una inversió molt important per desenvolupar eines que siguin útils en l'entorn educatiu. De fet, jo crec que hi ha un estat intermedi entre els dos nivells que marcava el Carles, no? I que està recolzat en el fet de que una certa part de la IA es recolza en tecnologies que ara ja són molt de butxaca, com si diguéssim, no? O sigui, no sé, tu ara deies, tocava el llibre físic, no? O sigui, en aquest moment no ens imaginem cap nen que estigui fent un treball de recerca que no consulti la wiki, no? O que consulti el Google. El cercador de Google és una intel·ligència artificial com una casa de pagès i ja la tenim incorporada, la tenim posada, la fem servir, ningú fa escarafalls ni ningú dubta que quan tu busques allí el que et surt és el que tu necessites. Puc fer un apunt. El 40% dels investigadors en intel·ligència artificial del món treballa per Google. El 40%. A més, no? Per tant, ja hi ha algunes coses que ja fem, no? Però és que hi ha una part de la IA que necessita molt poca infraestructura. O sigui, tu amb el que pot veure la càmera del teu mòbil, amb el que pots enviar-te per wifi, amb un servidor central que tingui l'escola, que potser ja té wifi, no? I alguna coseta més amb un ordinador, ja pots fer moltes coses. Per tant, jo estic d'acord amb el Carles, que a mig llarg termini hauríem d'intentar tendir a unes escoles més d'ambient intelligence on hi hagi els sensors o hi hagi la infraestructura física que fa falta per fer determinat tipus de cosa, però avui dia, per tu tenir un vídeo per veure si el nen fa bé o no fa bé el violí, igual en tens prou amb un mòbil, Vull dir que és cert que hi ha un estadi més avançat que requereix una inversió molt gran, però amb el que ja tenim a les mans, ja s'obren possibilitats molt grans perquè es facin moltes coses, no? I això ho hem vist aquests mesos que tots hem hagut de fer docència online, no? Jo algunes vegades he demanat als meus estudiants graveu-vos, feu no sé què, i després no he posat una intel·ligència artificial a analitzar aquells vídeos, no? Però
la part de front-end, de recollida de la informació, la tenim bastant ben resolta en aquest moment, amb eines molt quotidianes. Per tant, jo seria esperançadora en aquest sentit de dir que amb el que ja tenim i amb les escoles que potser a l'escola pública potser aquesta capacitat d'inversió o aquesta capacitat de transformar l'espai potser espanta molt, doncs que sàpiguen que amb inversions molt petites i amb el que ja tenen segurament a l'escola funcionant, potser ja es poden fer moltes coses. Estic totalment d'acord. Que no us deixi acabar perquè queden 5 minutets i jo el que sí que no vull és tancar la taula sense parlar de les nenes, les noies i les dones en aquest paper. Crec que és molt important que li dediquem almenys un momentet perquè parlem molt, esteu aportant idees molt interessants, però em nego a tancar-la, si em permeteu. Així que res, jo també vull posar sobre la taula això, què s'ha de fer perquè les nenes i les noies no quedin fora de tot aquest procés, quines activitats s'han de dissenyar, com s'ha d'introduir en l'educació perquè a elles els interessi, els motivi i en formin part, no? I canviem una mica els nombres que tenim ara mateix. Què me'n dieu? Jo t'agraeixo. Intervencions curtetes perquè sí que ens hem de cenyir a tancar a les 11, val? Jo t'agraeixo moltíssim aquesta pregunta perquè aquest és un problema gravíssim que tenim. Mira, jo tinc 2 comissions de gènere que es dediquen precisament a això. Llavors, en aquest moment, la informàtica i les formacions lligades a la informàtica, a la intel·ligència artificial, estan en el centre del que seran les professions del futur. O sigui, els estudis internacionals diuen que de l'ordre d'un 85% de les feines a l'any 2025, que és demà passat, seran feines tecnològiques. Per tant, si un vol treballar, vol estar al mercat, vol tenir bona feina i vol cobrar bé, no pot fer res més que dedicar-se a la tecnologia, perquè estem en sectors d'ocupació plena, amb menys d'un 5% d'atur, i per tant, si un vol trobar una bona feina, i té competències tecnològiques, segur que la troba. Això no desmereixo les altres, però anem a un món on la tecnologia jugarà un paper molt central. Llavors, si en això li sumes que, en general, en els perfils tecnològics, a nivell espanyol es compta, internacional també, sobre un 25% de dones, doncs, esclar, imagineu-vos quin futur ve, no? O sigui, si les dones no estan en aquest àmbit i aquest és l'àmbit que ha de governar la feina, doncs ja m'explicareu. Però el cas de l'enginyeria informàtica, d'intel·ligència artificial en concret, tinc menys dades perquè no hi ha formacions terminals d'això, no? Però quan mirem enginyeria informàtica, per exemple, ara estem a la Facultat d'Informàtica amb un 11% de nenes, que està molt per sota d'aquest 25% de dones en STEM, no? I que vol dir que, essent la feina del futur, hi ha menys nenes, moltes menys, que fan enginyeria informàtica que no pas que fan camins. Llavors, això és un contrasentit que no té ni cap ni peus. I aquí hem de recular a nenes molt petites, hem de fer entendre a les nenes que per desenvolupar aquesta tendència natural que tenim les dones a educar, a tenir cura dels altres, i no cal només ser mestra o ser professora o ser infermera, que tu pots tenir cura de les persones des d'una posició de tecnòloga com sóc jo, que em cuido d'ajudar els hospitals a que tinguin millors tractaments, que em cuido d'ajudar els serveis socials a que puguin dissenyar millors serveis socials, i per tant aquesta part de cura, de socialització, de no sé què, també es pot realitzar des d'una posició de tecnòloga, i aleshores jo crec que és important coses com les que fa el Marc, o sigui, anar a les escoles, introduir aquesta tecnologia lliure de gènere. Jo penso que no hi ha d'haver un ensenyament específic per a les nenes de tecnologia, però sí que ens hem d'alliberar de l'implícit social. És a dir, no podem sempre regalar a les nenes nines i als nens cotxes, perquè això acaba fent que una nena vulgui ser mestra i no vulgui ser enginyera industrial. Carina, molt d'acord, Moltes gràcies, És que em sap molt greu perquè estem en un... No, jo només dic que, com diu la Carina, això ha de començar des de ben petits. Per tant, si el projecte, en el nostre cas, és inclusiu, vol dir que ho han de fer tots els nens. Si nosaltres creiem que és important ensenyar aquesta tecnologia o qualsevol aspecte, és important per tots, independentment de si són nens i nenes. I, per tant, el projecte inclusiu en aquest sentit és fonamental des de ben petits.
Molt bé. Només dues idees. Donar referents femenins en tecnologia i introduir la tecnologia en l'ensenyament a partir dels 6 anys. Això és la responsabilitat dels docents, jo crec. Fantàstic, Ens quedem amb aquestes últimes reflexions. Molt important. Us he de tallar. Molt important. Les nenes es desinteressen de la tecnologia en el precís moment que identifiquen el gènere, i això és als 3 anys. Quan entenen que la mama fa una cosa diferent del papa i que mama i papa no són iguals, decideixen que volen jugar nines. Val? Gràcies, Carina. No, Dir que com que el tema queda molt no, interessant, ha quedat molt una mica així, que ens hagués agradat parlar-ne més, dir a tot el públic que si volen contactar amb vosaltres, amb la Carina, el Carles i el Marc, poden trobar els seus contactes a adreces de correu electrònic per internet, us poden enviar alguna pregunta, algun contacte si s'han quedat amb el neguit de saber-ne més. Agrair-vos a vosaltres haver participat en aquesta taula, haver compartit el vostre coneixement i també moltes gràcies a tota l'audiència que ens està seguint. Us recordo que podeu seguir piulant a les xarxes socials amb el hashtag JPRE21. Moltíssimes gràcies a tots i a totes. Gràcies a vosaltres. Gràcies a vosaltres. Un plaer. Moltes gràcies.